Soc en Moja, estudio aquí a l'Institut de Vic. M'ha agradat fer el vídeo aquí perquè és l'institut on actualment estudio el meu cicle formatiu de grau mig, que és el de tècnic en cures d'infermeria. I bueno, vaig arribar aquí a Vic amb 8 mesos, fa 19 anys i 4 mesos exactament que estic aquí, i em sento molt implicat en Catalunya perquè és on quasi he fet tota la meva vida. I bueno, em sento molt implicat amb el procés catalanista o sobiranista que està passant per aquests moments. Sí, bueno, jo crec que és un procés que actualment a Catalunya tots els catalans i estrangers que ja estan vinculats actualment aquí en aquest estat estan vinculats amb aquest procés sobiranista perquè creuen que és un bé per tots. M'he implicat en aquest procés perquè els meus companys de futbol i companys d'institut em parlen molt sobre aquest tema i bueno, jo me n'he fet una mica voluntari i bueno, m'agradaria que el dia de demà Catalunya fos un estat independent. Per mi un país normal és que no hi hagi guerra, que sigui un estat on la gent estudia, treballi i faci la seva vida amb normalitat i tranquil·litat, i que no hi hagin problemes de cap tipus. Jo estic a favor perquè som un país democràtic en el qual el vot és imprescindible i bueno, m'agradaria que tota la gent de Catalunya i arreu de Catalunya es mobilitzin el 9-N per anar a votar i espero que amb el meu vot i amb el de tots aconseguim un resultat exactament complet. Bueno, seria una bona proposta votar i que el dia de demà Catalunya sigui un estat independent, ja que hi soc habitant actualment i seria un èxit. Estic a favor de que Catalunya sigui un estat independent i ara i sempre.